Bon vespre. D'aquí uns segons sonen les campanes. Acosteu-vos, que allà esteu molt foscos, per allà. I comencem un dia més aquesta trobada que ja porta més de 5 anys aquí a la plaça, convocada per Gràcia i Llibertat, per la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la fi de la repressió. Un minut de silenci i comencem. Bon vespre. Com ja sabeu, portem uns dies d'aniversaris. Normalment, els aniversaris són joiosos, són dies de celebració amb la gent propera, amb la gent estimada, que ens ajuden a fer dolços els pas dels anys, a gaudir de l'escalç dels retrobaments i de l'esperança dels bons desitjos. Certament, aquí trobem escalf, solidaritat, proximitat, complicitats, encara com en totes les famílies ens discutim de tant en tant, i això sí que és una celebració. Però hi ha el motiu, la raó, o més aviat les desraons, per dir-ho com el Quixot, que la raó no entén, que és el que ens ha portat tots aquests temps a la plaça i als carrers. La injustícia manifesta que patim tots plegats, independentistes o no, catalans o no, simplement pel fet de ser súbdits de l'espanyola justícia monàrquica hereva del franquisme. La repressió sistemàtica com a única resposta antidemocràtica i feixista als clams de llibertat. El menyspreu, la ignorància volguda i la mentida com a arguments permanents de qualsevol govern que bufi de ponent, sigui de Rajoy o Sánchez, d'Iglesias o capellans diversos. Això no pot ser mai una celebració. Només pot ser una denúncia constant. Som aquí tots aquests anys perquè ens neguem a ser sotmesos, a ser mers súbdits, a callar i a que ens callin. 5 anys a la plaça i 5 anys de solidaritats compartides amb molts d'altres. Aquest dissabte van fer 5 anys els d'Enriqueta Gallinat amb la companyia dels músics de la plaça. Dimecres el faran els companys de la plaça del Rei. Hem rebut un correu dels companys músics de Terrassa convidant-nos-hi. Després us llegim el comunicat. Molts més dels que ells volen i diuen, molts més, sovint amb la sorpresa de polítics instal·lats que persisteixen. Ara fem història. Quan siguem història del tot i ens ho mirem amb temps, distància i oblit, parafrasejant Gabriel Ferreter, d'aquí precisament també es fan anys enguany, alguns historiadors, sociòlegs o potser també alguns psiquiatres hauran d'estudiar-nos perquè amb tants intents de desmobilització, de pacificació interessada, de retorn al seny submís, molta gent a molts pobles i barris del país va negar-se a deixar els carrers com hem fet nosaltres. Potser és l'esperança que al final guanyarem. Guanyarem una llibertat que serà per a tots, independentistes o no, catalans i espanyols,
i d'on vulguin ser. Potser és la mala llet, per no quedar-nos sols a casa despotricant, insultant el televisor, la ràdio, com si ho féssim a l'àrbitre d'un Madrid-Barça dels temps del Guruseta. O pot ser, i això és vell, només és per la solidaritat que ens trobem i donem plegats i plegades, tot i que aquest femení plegades grinyola una mica. Perquè, com tots heu sentit dir, la solidaritat és la tendresa dels pobles i aquí som perquè som i ens sentim poble. Ara, parafrasejant un altre poeta amic, l'Estellers, que farà anys d'aquí dos. I estan d'aniversari també els amics de la Violeta de Gràcia, un exemple de defensa de la cultura popular i d'acció veïnal. Un senyal que cal ser amatents abans no es destrossin el barri i que ho podem impedir, ho sabem, si anem junts. D'això, en vàrem tenir un exemple fa pocs dies gràcies a la trobada sindical que va promoure Gràcia República i que es va fer a l'Ateneu Roig. Una acció singular ben rebuda per tots els participants i que tindrà continuïtat i que també té el seu comunicat que llegirem després. Uns altres que han estat d'aniversari han estat els del Liceu i d'aquests no llegirem cap comunicat ni ganes. 175 anys de putinejar. No ho he dit malament, putinejar amb U, que no vam néixer ahir, per la Rambla, i no han tingut altra ocurrència que convidar-hi el Felip VI i a la trepa de la seva consort. Aquest cop es van deixar la progènia promocionada a casa seva. Com sempre, i malgrat la parafernàlia intimidatòria dels Mossos i el col·laboracionisme institucional que va arribar a fer tancar les entrades de metro, la xiulada no se la va estalviar l'infame monarca. Per acompanyar la infàmia, altres infamants nostrats van anar al Besamanos o al Xucletites, com us vagi millor. Sinistres personatges com l'Iceta, la Gai, el Collboni, el Gaudier del Cercle o l'Alemany i la Torelló del Patronat es van prestar, segurament ben de gust, que el boc és ample, al sarau. N'hi ha prou en veure la foto de família que va sortir als diaris sospitosos habituals. Cap felicitació al Liceu, doncs. Per cert, si un dia aneu al Cercle del Liceu, el reconeixereu perquè és el tros que curiosament no es va cremar quan l'incendi, just entrant per la porta a mà dreta, penjat de la paret, hi trobareu un cartell d'homenatge a los caídos por Dios y por España, que en tots aquests anys sembla que ningú ha pogut treure. Això són eines de país, o més aviat, màquines de país, piconadores excelses per aixafar qualsevol cosa que els qüestioni els privilegis, des dels de tota la vida o dels nouvinguts, tontos necessaris al servei del atado y bien atado. Però ja posats a parlar d'aniversaris, d'anys i panys, del país d'ara i del país d'abans, avui hem volgut portar a la plaça algú que ens expliqui una d'aquestes eines de país nostrada, tan singular que la vàrem tenir quan ningú en tenia, que va servir de model arreu d'Europa i el món per posar-se d'acord, per resoldre conflictes, per tirar endavant tots i en pau, i que, ves per on, la vàrem perdre definitivament amb el decret de nova planta del primer dels Borbons que ens va tocar patir. Ens referim al Consolat de Mar i avui tenim amb nosaltres el seu cònsol major, en Jordi Domingo, que no és un desconegut a la plaça i que ens en parlarà. L'hem volgut rebre amb una cançó marinera nostrada i això costava una mica discutir perquè o fèiem la gavina o fèiem el mar dels Manel, però al final, així, una mica per consens i tots plegats, avui els músics ens porten una que segur que podem fer tots plegats. Així doncs, benvinguts, bon aniversari per molts anys i panys, la falç al puny, els amics a la plaça, la terra ben lliure i bon vespre. El meu avi va anar a curar a la borda del català, el millor barco de guerra de la flota d'Ultramar. El timoner nostre d'amor i de tots de marina.
solien cantar. Visca Catalunya, visca el català. Gràcies. La podeu afegir al repertori, no? I ara, com dèiem abans, en Jordi Domingo, cònsol general del Consolat de Mar. Cònsol major, això de general no li ha agradat, i a mi tampoc. Bé, bona nit a tothom. Moltes gràcies per aquesta havanera magnífica que tots ens ha arribat al cor i ens posa la pell de gallina. Escolteu, aquí el Pere ha parlat de molts aniversaris d'aquí a Gràcia i d'arreu d'aquí a Catalunya, i efectivament ha acabat mencionant l'aniversari del Consolat de Mar. Fem 750 anys, 3/4 de mil·lenni, i el celebrem durant aquest any 22 i 23, durant 15 mesos, pretenem fer un munt de celebracions de cara a aquesta commemoració. Que, per cert, us en recomana una de concreta. Ara us explicaré què és el Consolat, què ha sigut i què pretén ser en el futur. Però sí que us recomano, el que no l'hagi vist, el programa que es va fer, o millor dit, l'acte que es va fer a Tortosa el passat dia 24 d'octubre, el teniu penjat a la carta TV3, i és un acte en què us explica bastantes coses o moltes coses del Consolat de Mar, però sobretot hi tindreu unes actuacions musicals extraordinàries que liderava d'alguna manera la Marina Rossell, i que acompanyada, diferents cançons acompanyada de diferents cantants de tota l'àrea de la regió mediterrània. Creieu-me que val la pena, no ho dic perquè sóc el cònsol major, sinó perquè tothom m'ho diu i tothom va quedar impressionat per aquest acte. I sobretot, quan parli el president, espereu-vos que acabi i veieu l'última actuació, perquè l'actuació del president va ser una mica llarga, més del que havíem convingut, 3 vegades més del que havíem convingut, però en qualsevol cas, al darrer moment hi ha una intervenció de la Marina Rossell i tots els que van participar en l'acte com a cantants i la presentadora inclosa, que era la Carol Rovira, que segurament la coneixeu d'Eufòria i aquestes coses de la televisió, que rítmicament l'acompanyaven i que va cantar una mítica sardana que tots vosaltres probablement coneixeu, segur que coneixeu, que és de Pep Ventura, concretament el Per tu ploro, i barrejada una mica també amb la Santa Espina. És un punt i final en aquell acte que crec que va arrodonir-lo i crec que val la pena veure'l. Insisteixo, veieu-lo a la carta, veieu-lo a TV3, perquè val extraordinàriament la pena. Dit això, escolteu-me, què és el Consolat de Mar? La veritat és que en aquest país, el nostre, el Consolat de Mar es coneix poc, per no dir gens. I el coneixen més a fora, a Nova York, a Londres, a París, a Helsinki, altres llocs. El coneixen i el veneren i el reverencien i l'admiren, i se'n consideren absolutament d'autors molt més a fora que a casa. Per què? Perquè ens han amagat la història, ras i curt. I certament el Consolat de Mar va ser una institució de les que tots ens n'hem d'absolutament enorgullir. Perquè penseu que en l'edat mitjana, en el segle XIII i XIV, hi havia una gent, els nostres ancestres, que en definitiva van dominar el món, literalment. I penseu que el Consolat de Mar va ser el bressol del dret marítim internacional. És a dir, que tot allò que vol dir transport de mercaderia, que després no tan sol va ser marítima pels navegants, sinó també es va concedir pel tema terrestre, etc., tot el que avui es considera dret marítim internacional inclou tot el transport de la mercaderia. I això ho va fer el Consolat de Mar. I encara avui es veu d'aquestes arrels. I quan a mi parlo amb gent de fora, gent acadèmica de fora, gent de les universitats estrangeres, em parlen amb absoluta admiració, com qualsevol de nosaltres podem parlar de Fleming. Quan nosaltres parlem de Fleming, ens és igual si era un bon marit, si era un bon pare, si era una bona persona, què feia o què deixava de fer.
El que ens interessa és que va inventar la penicilina i que va salvar mitja humanitat. I davant d'això, nosaltres ens posem dret i saludem. Per què? Perquè li devem molt. I li seguirem devent molt durant molts anys i per mentre visquem. Amb el Consolat de Mar, aquesta gent, la de fora, no la de casa, la de fora, consideren que són deutors absolutament, i ells m'ho diuen, i em diuen, escolta, més que tot el que jo he estudiat, el que he investigat, el que he modificat, la recerca que he fet, tota, les arrels estan profundament arrelades a una cosa que es diu el Consolat de Mar, que és el que va fer florir aquest potent arbre que avui tenim del dret marítim internacional. Perquè no tan sols va fer el dret marítim internacional, va fer una cosa que és absolutament reconeguda, que és el llibre del Consolat de Mar. El llibre del Consolat de Mar, que ara jo, si m'entretingués, si veieu l'acte aquest per televisió, veureu que recollíem algunes cosetes del llibre del Consolat de Mar, i si jo ara posés a parlar dels articles del llibre del Consolat de Mar i el que deien, la veritat és que em faríeu fora de seguida perquè m'allargaria més del compte. Però penseu que aquell llibre del Consolat de Mar, que recollia tots els usos i costums de tota la Mediterrània, va estar vigent al món, que era llavors la Mediterrània, però també es va estendre després cap a l'Atlàntic, va estar vigent durant segles, no durant uns quants anys, segles. Va ser el primer codi de comerç internacional. És a dir, tot el tracte de mercaderies, de tractes de comerciants, etc., estava recollit en aquest llibre del Consolat de Mar. Hi havia també drets socials, de tal manera que si un mariner, per exemple, es posava malalt durant la travessa, primer, els mariners se'ls havia de pagar, encara que fossin de baixa, la totalitat del sou. D'altra banda, els mariners, si es posaven malalts o fins i tot es morien durant la travessa, evidentment se'ls havia de traslladar amb un port proper, etc. Però a més si es posava malalt i els mercaders que anaven a la nau li demanaven al senyor de la nau, que era el capità, li deien, escolti'm, aquest mariner no pot fer la seva feina, substitueix-lo, llavors el portaven a un port, se li pagava la meitat del sou, el substitut pujava i li pagaven l'altra meitat del sou tots els mercaders que viatjaven. És a dir, això al segle XIII i al segle XIV. És a dir, que estem parlant d'una capacitat, i després si tenim temps us llegiré quatre línies de lo que deien sobre els advocats i la defensa de la ciutadania, que fa posar realment la pell de gallina. És a dir, que eren una gent absolutament avançada, i aquest codi, insisteixo, va estar vigent durant segles al món, fins al segle XIX, després de que nosaltres ens enuarréssim en el 1714. I penseu una cosa, al segle XX, el 1908, encara hi ha una sentència a un tribunal de Nova York que diu que es desestima una pretensió perquè no respecta els usos i costums del llibre del Consolat de Mar de Barcelona. Perquè us doneu compte del que ens han amagat i us doneu compte del que vam representar. Perquè a part de ser el bressol del dret marítim internacional, a part de ser el llibre del comerç, del llibre del Consolat de Mar, el primer codi de comerç internacional que va ser vigent, insisteixo, a totes les nacions del món, el que és important també és que vam ser els pioners en tot el que avui es diu sistemes alternatius de resolució de conflictes. Tot això de l'arbitratge i la mediació. D'això, Catalunya, el Consolat de Mar en va ser absolutament pioner. Quan el rei Jaume I els hi diu als navegants i comerciants, oblideu-vos de la jurisdicció, prescindiu de la jurisdicció del rei, prescindiu de la jurisdicció ordinària i jutgeu-vos vosaltres mateixos d'acord amb els vostres usos i costums, no feia altra cosa que dir prescindiu de la justícia i jutgeu-vos vosaltres amb el vostre llibre del Consolat de Mar. I això és el que avui els anglesos, els americans, els francesos i tot el món parla de l'arbitratge i la mediació. Això es va fer a Catalunya. I això es va fer a partir de rei Jaume I, quan els diu, i això està escrit, tot això en els navegants i comerciants. Per això n'hem d'estar orgullosos. Però és que n'hem d'estar molt més encara. Penseu que tota la Mediterrània hi havia 80 consolats de mar. Però és que en el món hi havia 120. I en aquells nuclis que es deia el Consolat de Mar i que eren nuclis de zona franca, no tan sols era una zona franca com l'avui l'entenem aquí de Barcelona o qualsevol lloc, sinó, no, era molt més.
en allà que es convertien en una petit reducte, en una petita ciutat on hi vivien els comerciants, els navegants, el notari, l'església, el cònsol i el prostíbul, hi havia, hi era tot, en aquell petit nucli només s'hi aplicava el dret de Catalunya, el dret de la Corona d'Aragó i Catalunya. Era l'únic dret que s'hi aplicava, de tal manera que fins i tot si hi havia un assassinat, era el cònsol major qui, perdó, el cònsol, qui feia justícia en aquell tema. I ni la justícia d'Egipte, d'Itàlia, de Grècia, de Creta, de Malta o de Tunís, no hi podien fer-hi absolutament res. Això era el Consolat de Mar de l'Edat Mitjana. I és més, van començar a aplicar coses com el que avui ens sentireu a dir moltes vegades, el capital risc, oh, el capital risc és una cosa que han inventat els americans. Escolti'm, el Consolat de Mar ja feia capital risc. El Consolat de Mar ja finançava expedicions a canvi d'un benefici i a risc de perdre-ho tot si el vaixell es perdia. El capital risc ja el feien els catalans en aquella època. I així moltes i moltes més coses. Per tant, jo el que vull aquí és reivindicar una institució de la qual hem d'aprendre a conèixer-la, hem d'intentar conèixer-la més i més i l'hem d'expandir al màxim. Perquè realment, si nosaltres fem... Jo sempre dic, quan vaig a vegades a l'estranger, i a vegades també amb els polítics d'aquí i amb gent d'aquí, els dic una cosa. Catalunya, i perdoneu-me la frivolitat, té dues marques, molt més enllà de les que nosaltres també considerem. Una és el Barça. El Barça el coneix a tot el món. Avui està una mica de capa caiguda comparat amb l'època del Messi i companyia, i per tant, però és una marca. És una marca reconeguda al món i que ens identifica d'alguna manera. L'altre és el Consolat de Mar. No hi ha cap altra marca, no hi ha cap institució al món. Aquest Consolat de Mar no té parangó al món. Quan jo parlo amb eslovens, parlo amb argentins, parlo amb americans, parlo amb belgues, parlo amb qui sigui, sempre em diuen ells mateixos, és que, escolta'm, és que vosaltres podríeu ser com Londres i Singapur amb tot el tema de l'arbitratge i la mediació, perquè en definitiva ho teniu tot, teniu els hotels, teniu la posició geogràfica, teniu capacitat, teniu logística, teniu tot. Però és que, a més, tenim una cosa que no té ningú i que ningú es pot discutir, el Consolat de Mar. Per tant, és una institució que nosaltres hem de fer surar. Hi havia una vegada un àrbitre internacional molt reconeguda, que a més el Parlament Europeu, l'anomenada representant d'Europa per temes de conflicte internacional, i ella em deia, és que escolta'm, Jordi, vosaltres no necessiteu fer com els vencedors que s'inventen la història. Vosaltres no necessiteu inventar res. Vosaltres només l'heu de fer surar. És una història que teniu i que nosaltres des de fora us reconeixem. Ningú us vol discutir ni us pot discutir el que vosaltres veu ser. I per tant, vosaltres l'únic que heu de fer és fer surar. I aquí us vinc a demanar ajut a que la fem surar. Perquè l'hem de fer surar tothom. No és la Cambra de Comerç, ni és el Consell de Cambres, ni és la Generalitat. No, l'hem de fer surar tothom. I hem d'aconseguir que el nostre país entengui què va ser i vulgui tornar a ser i que vulgui aquesta constant fermesa nostra i resiliència i persistència en ser, en voler ser, en defensar el que és nostre i reivindicar davant de tot el món el que som i el que volem ser, l'hem de fer també amb l'ajut i amb la defensa ultrança d'aquelles institucions que han sigut nostrades, que se'ns han volgut ocultar i que en definitiva existeixen. Existeixen i han deixat una empremta al món d'una manera extraordinària. I això nosaltres no podem tolerar-nos a nosaltres mateixos que ho abandonem, que ens n'oblidem, que fem el joc a la gent que ho tenim amagat i que ho tenim d'alguna manera... que ningú se n'adongui. No, ho hem nosaltres de reivindicar.
Abans explicava amb una persona aquí a la plaça que vaig anar a una reunió, no vull ara dir noms ni històries, però amb un secretari general i amb un subsecretari general d'un ministeri de Madrid. Catalans tots dos. I quan jo els hi parlava de la corona d'Aragó i Catalunya, el secretari general català i en català em va aixecar el dit i em va dir, corona d'Aragó, Catalunya no existia. Per tant, això és el que nosaltres ens hem de rebel·lar, com ja sé que tots esteu rebel·lats contra això. I nosaltres hem de defensar les nostres institucions. I una institució clau de passat, de present i de futur és el Consolat de Mar. El Consolat de Mar avui està situat d'una forma, gràcies a l'ajut internacional, no econòmic, perquè evidentment aquí seria un altre tema, parlar del pressupost i parlar de capacitats econòmiques, de suport intel·lectual, de suport anímic, de no anar contra la història, sinó acceptar que la història és el que és i ens beneficia a nosaltres. Aquesta gent està disposada a reconèixer un munt de coses. Nosaltres, el Consolat de Mar, si aconseguim que realment tiri endavant, i això és un repte que tenim, i que jo hi he posat tots els sets i els uts, i penseu que el meu càrrec, òbviament, com ja us podeu imaginar, és un càrrec no retribuït, i per tant és una dedicació d'absoluta voluntat de fer tot allò que pugui, com tots vosaltres pel país, és una institució que avui dia, a part de celebrar aquests 750 anys, que espero que ens sentiu a parlar i espero que ens veieu més en els mitjans, que ens costa molt de ser-hi, ens costa molt de ser-hi, però ho estem intentant i ho estem perseguint, però vull que això s'expandeixi al màxim i això és una taca d'oli. Doncs bé, aquesta institució de cara al futur, us he parlat del passat, el present és que estem fent també coses d'arbitratge i mediació. Penseu, i només us explico molt breument i amb això acabaré amb la perspectiva de futur. La mediació i l'arbitratge i la justícia, amb què es diferencien? La justícia, els tribunals de justícia, hi ha una sentència i aquesta sentència s'imposa d'un contra l'altre. El jutge fa una resolució i diu tu tens raó i tu no en tens. I per tant aquelles dues persones estan barallades probablement per tota la seva vida. Amb l'arbitratge passa una cosa similar, es tarda menys, però en definitiva l'àrbitre dicta el que se'n diu un laude arbitral. I aquest laude també diu tu tens raó i tu no en tens. I llavors, automàticament, aquelles dues persones és molt difícil que tornin a refer les seves relacions. La mediació, que és un nou paradigma internacional, la mediació el que busca a través de professionals preparats per la mediació és intentar que les dues parts, elles mateixes, trobin una solució al seu conflicte. I això determina que puguin continuar relacions i que es pugui treballar constantment amb aquella altra persona en la que un moment determinat hi ha hagut unes divergències, però gràcies a la mediació es aconsegueix ultrapassar aquest atzucac i aquest problema. Aquesta és la gran diferència. Per tant, nosaltres estem treballant en aquesta línia. I en aquesta línia, a nivell de futur, tenim tres grans projectes, i amb això acabo i només us els anuncio, no vull entrar en detalls, però sí que estem treballant molt activament amb les universitats de tot el territori de parla catalana. Estem parlant amb la xarxa Vives, en definitiva, per intentar fer un projecte important sobre arbitratge i mediació que tingui ressò internacional en la preparació, en l'excel·lència d'àrbitres i mediadors internacionals. Estem treballant també amb un gran projecte amb tot l'art mediterrani que està disposat a admetre que Barcelona recuperi el seu protagonisme sent centre coordinador de tots els tribunals arbitrals i centres de mediació de tot l'art mediterrani, i això ja s'hi està treballant molt activament. I finalment també estem treballant amb tots els agents marítims perquè en definitiva es pugui aconseguir que el Consolat de Mar sigui una mica l'organisme que faci confiança a tots els agents marítims i a tota la gent que intervé en el transport marítim per aconseguir que tota la documentació estigui electrònicament garantida i que hi hagi una cadena de blockchain que la garantitzi. Això seria un salt monumental a nivell mundial que fins i tot Nacions Unides ens ha dit que si realment això, que és molt difícil d'aconseguir, arribem a reeixir amb això, realment no tan sols ens apoyaran, sinó que en definitiva haurem posat a la fita màxima a el que podria ser una institució de reconegut prestigi a nivell universal.
Per tant, això és una mica la pinzellada. Jo ara aquí podria allargar dues hores parlant del Consolat de Mar, però jo crec que altrament m'enviareu a casa amb tota la raó del món. Només us vull donar aquest missatge. El Consolat de Mar va existir, però va existir amb una força i amb una potència, i va haver algú que deia que en aquella època els peixos duien la bandera catalana. Doncs és veritat. En aquell, és una manera d'explicar-ho, una manera de dir-ho, però realment, en aquell moment, el nostre país, la nostra Catalunya, era efectivament el que comandava, el que liderava tot el moviment a nivell de dret, a nivell social, a nivell d'investigació, perquè en definitiva tot el tema d'usos i costums no va ser un llibre que es va crear un dia i va quedar tancat, sinó que ells anaven agafant de tots els ports que visitaven a lo bo i millor de cada port. I per això va tenir tant d'èxit durant tants de segles. Per què? Perquè tothom s'hi sentia reconegut. Els libanesos, els italians, els de Creta, els de Malta, els de Grècia, els de Tunísia, els de Marroc, tothom s'hi sentia identificat, perquè veia que allò seu que havien fet millor que ningú, allò s'incorporava automàticament al Consolat de Mar o al llibre del Consolat de Mar i substituïa una altra norma que havia quedat una mica obsoleta i periclitada. Per tant, des d'aquest punt de vista, per això teníem i tenim el prestigi que en definitiva se'ns va tallar socarrel en un moment determinat, que tots coneixem. Per tant, reivindiquem la institució, és el que va ser, la història és molt rica i molt enriquidora, i us asseguro que si us poseu a mirar-ho cada vegada veureu coses que us impressionaran, i d'altra banda, el que és evident és que volem un futur. Nosaltres vam ser pioners a l'edat mitjana. Nosaltres no volem ressuscitar per ressuscitar una institució de l'edat mitjana. El que volem és agafar tot aquest llegat històric, tot aquest llegat impressionant de la història, impressionant del món de la investigació jurídica, etc, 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 i amb eines d'avui, les noves tecnologies, la intel·ligència artificial, el metavers, amb eines d'avui volem tornar a liderar el món en allò que puguem, i concretament en el camp de la mediació i de l'arbitratge. Això és el que pretenem. I abans us he dit que us vull llegir quatre línies, i si m'ho permeteu us les llegiré, perquè aquestes quatre línies, si ara aquí no em falla la història, veureu que és una... us quedareu realment sorpresos de com eren capaços en aquella època de valorar el que havia de ser un advocat i com havia de defensar els drets de la ciutadania. I ara permeteu-me que la trobi, si la trobo us la llegeixo i si no, mala sort. Però aquí amb tantes notes que anem acumulant tots plegats, al final aquí potser, a veure... Sí, mireu, només perquè us en feu càrrec, és una nota molt curteta. Com havien de fer actuar els advocats i com havien de defensar els drets de la ciutadania. Diu el següent: jo sóc advocat, ja us ho dic, i us ho dic que realment tant de bo m'haguessin ensenyat la manera de fer-ho com ho deien aquella gent en el segle XIII. Situeu-vos que estem al segle XIII. I deien: els advocats han de ser cortesos i al·legar de manera elegant, i no han de ser escarnidors, ni baralladors, ni amenaçadors, perquè podria minvar la seva fama i el jutge els podria fer fora del judici i castigar-los d'acord amb la llei. Per què? I ara ho explica. I ve la defensa de la ciutadania. Diu: per tal com en judici, tothom ha d'estar assegurat i el seu dret ha de ser atès i no amenaçat, ni escarnit, ni ser objecte de befa, ja que per tals coses algú perd el seu dret i es desconcerta, i per por no demana allò a què té dret, la qual cosa és contra Déu i contra els homes. Moltes gràcies a tothom. Thank you.
l'estampit del concret va perdre la força de volar, però els joros s'ha acabat en parlar tota una vida. I no pateixo molt d'aquí un bon viure del puig i no ve de bé ni cap perill que m'entengui amb la cloïna. Gràcies, músics. Havíem dit que hi havia dos comunicats, els fem molt ràpid, molt ràpid, que anem passats de temps, però un era dels músics de Terrassa que ens conviden i volem que ens ho diguin. I després, bé, el comento després, primer anem pels músics. Va. A partir dels primers empresonaments, un grup de terrassencs i terrassenques vam creure necessari iniciar una protesta continuada durant el temps que fes falta. Un grup de músics que treballaven en docència musical juntament amb responsables de l'ANC de Terrassa per la independència i persones que també defensaven la dignitat i lluitaven per la llibertat van adaptar i transformar cançons per denunciar l'actuació de l'Estat Major contra els presos polítics exiliats i represaliats. Van començar el 14 de novembre del 2017 i d'això ja fa 4 anys, el dia 14 d'aquest mes de novembre. Per tant, ens conviden el dia 13 de novembre, estan preparant un acte per denunciar una vegada més la utilització que l'Estat espanyol fa de la justícia per acabar amb l'independentisme. Es trobaran a les 7 de la tarda davant de l'Ajuntament i ens conviden a tots a participar-hi. Hi haurà també actuacions amb l'Enric Major, també hi haurà algun membre de la sindicatura de l'1 d'octubre, algun representant, el vicepresident, perdó, de l'ANC, en Jordi Pessarrodona, i esperen que també hi siguem molts de nosaltres. Per tant, el dia 14, perdó, el dia 13, a Terrassa, a les 7 del vespre davant de l'Ajuntament. Gràcies. La Pepa, tu també hi vas, no, Pepa? Tu també hi vas, no? I l'altra cosa, també és molt curta. Gràcies, República, amb la seva voluntat d'agitar el sentiment republicà fent de ciutadans republicans, va convocar aquests dies passats una colla de sindicalistes graciencs, perquè sempre costava, quan hi havia mobilitzacions, connectar la mobilització popular amb la cultura sindical. El resultat va ser una trobada força interessant que tindrà continuïtat i ha donat com a fruit un comunicat curtíssim, però per gràcia república és un fantàstic començament. Ens el llegeix l'Albert. Bona nit a tothom. El veïnat de Gràcia. Una vegada més el capital fa pagar les seues crisis a la classe treballadora. En els darrers mesos s'ha produït un augment de preus dels productes bàsics i dels subministraments energètics mentre els sous i les pensions resten congelades. Els sotasignants fem una crida a tot el veïnat de Gràcia a organitzar-se i lluitar en contra d'aquesta carestia de la vida, convençuts que una altra societat millor és possible. Signen militants de Gràcia de Comissions Obreres, Confederació General del Treball, Fons de Resistència Laboral de Gràcia, la Intersindical, Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, UGT i USOC. Coordina Gràcia República. Bon vespre a tots i totes. Gràcies al cònsol major, senyor Jordi Domingo, per les seves explicacions.
Gràcies als músics i músiques de la plaça, gràcies als companys de l'ANECE pel muntatge i equip de so, gràcies a l'equip de fotògraf i a tots vosaltres per ser aquí un dilluns més. Seguim presents després de 5 anys en places i carrers per demanar el retorn dels exiliats i recordar els milers de persones represaliades. Cada dia, Meridiana resisteix al passeig de Fabra i Puig de 8 a 9:15. Col·lectiu Enriqueta Gallinat, Urgell, Avinguda de Roma de 9:15 a les 9. Cada dimecres a les 7 a la plaça del Tinell. Aquest dimecres es compleixen 5 anys i un dia de concentracions per la llibertat. Hi haurà festa grossa, no hi falteu. Com ja ens ha dit el company, el 13 de novembre a Terrassa, al Raval, a les 19 hores, i el 12 de novembre hi ha l'acte final de la marató antirepressiva. Es farà un vermut, dinar popular i batucada al carrer Viriat, i la cloenda serà a la Model a les 17 hores amb una sèrie de parlaments i coses que es faran allà a la Model a partir de les 17 hores fins a les 19 hores, que serà l'acte final d'aquesta marató antirepressiva. Res més per avui. Salut i república. Visca la terra! Gràcies.